Divendres era hora per inaugurar una nova exposició a la Casa de la Cultura. Desnudos cotidianos, de l'artista Naira López, obria les seues portes fins al 4 de juny. La sala d'exposicions de la Casa de la Cultura obria les seues portes divendres passat per inaugurar l'exposició Desnudos cotidianos. Un acte d'inauguració que permetia exposar en la Pobla a Naira López i les seues obres figuratives de caràcter social. Naira és mestra de dibuix i pintura. Fa un any i mig me digueren que a veure si exposava algo, perquè no havia exposat mai. Sempre preparava l'exposició dels meus alumnes per fi de curs, però no havia fet res meu. Aleshores vaig donar-li voltes al cap i se me va ocórrer la idea de Desnudos cotidianos, que era un poc, pues això, mostrar-me la meva faceta de pintora, no de mestra, als meus alumnes i a tot el poble. Aleshores va tindre molt bona acollida i en aquest moment vaig fer com 16 quadres, més o menys, en els que n'hi havia 5 redons que simulen un poquet l'espill, no? I són les cares més naturals que fem, no? Que les fem tots ahí. I no estem esperant fer una cara de selfie, que és el que més du ara, no? Ficar-se bonica per la foto i ja està. Aleshores vas fer això i detalls de bany, els peus dins de les burbujes d'una banyera. Naira ha gastat principalment models familiars, però també algunes cares famoses, com Arturo Valls, Evaristo Páramos i el Gran Wyoming. Esta exposició mostra l'especialitat de Naira amb retrats de gran format. Jo tinc uns projectes molt coloristes, no? I com els meus alumnes moltes vegades estan dient com se fa el blanc, o això és blanc i li fiquen blanc a soles, o com se fa el color car, com se fa el color car. I doncs vaig a fer una exposició que siga, sobretot que predomini el color blanc i el color carn, que s'utilitzen tots els colors de la paleta, no utilitzes el blanc només, ni tens un color carn, sinó que mescles tots els colors de la paleta. Aleshores, doncs això, ara m'he centrat en els retrats de gran format i això és el que ha quedat. Pintures basades en fotos que plasmen la visió des d'un punt de vista antropològic de l'artista, quadres que porten darrere moltes hores de feina. Normalment treballo de les meues fotos, així tinc un parell de retratos que són agarrats d'internet perquè han sigut encàrrecs, que ja estaven pagats abans de començar, i els meus propis projectes són a partir de fotos, fem una sessió de fotos, a lo millor tot un matí o tot una vesprà, i a partir d'aquestes fotos, elegeix la que pense jo que té pinta de fer un bon quadre, i ja comença a pintar, i a lo millor tinc dos o tres quadres al mateix temps, perquè com sempre treballo en oli, tarden molt en secar i vaig tenint uns quants començats. Normalment, a lo millor més d'un mes, segurament me costa fer cada un dels quadres. La retòrica, el sarcasme i la ironia han format part de moltes de les propostes de l'artista, intentant veure en l'art una forma d'expressió i un mitjà de relació entre les persones. Una exposició organitzada per l'Associació Cultural El Cercle. En las asambleas de Podemos nos juntamos una serie de gente que teníamos inquietudes culturales, que no éramos muy políticas, y entonces cuando ya fuimos teniendo proyectos y nos hicimos y surgió la idea de hacer una asociación que se dedicara solo a temas culturales. L'ocupació reiterada d'ulls i mirades en la seva obra és una clara al·lusió a la manera en què cadascun entén o interpreta la realitat. La inauguració d'esta particular obra va despertar molta expectació i tots els que estiguen interessats en visitar-la ho podran fer fins el 4 de juny.